지. Se ve bien, está ahí, mira, no la ve, ahí a la izquierda. Aprovechando que estamos ahora de pie, vamos a hacer, con que no ha funcionado, porque encara no plou, vamos a hacer la segona y definitiva danza de su pluja, ¿no? Estamos de pie, no podemos mover y saltar. Nos imaginamos que estamos de rodillas y cantamos aquello de oh, ole. Y para levantar el ánimo entre todos lo que hacemos es una danza. Pero habla tu idioma, pibe. Por favor, no me digas, es que no lo entiendo, si no. Mira, Edu Fecho. Voy en busca de un león. Voy en busca de un león. No. Se fue así. No es muy fácil, sí. Voy en busca de un león. Voy en busca de un león. Voy a devorarlo. Voy a devorarlo. No. Hermoso día. Hermoso día. ¿Qué veo? ¿Qué veo? Un río. Un río. Un helado y caudaloso frío. Un helado y caudaloso frío. No puedo pasar sobre. No puedo pasar sobre. No puedo pasar bajo él. No puedo pasar bajo él. No puedo rodearlo. No puedo rodearlo. Habrá que nadarlo. Vamos todos a nadarlo, ¿verdad? Alerta. Un momento. Un, dos, tres, sus. Una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, cinco y... ¡Sí, muy bien! ¡Bravo! ¡Campeones!
Ara els premis més grossos han de ser per ells. I ara han de córrer els monitors, eh? Monitors i monitores han de córrer. Els dos dels costes de fora ara van amb els peus junts, els de dins a la pata coja. I després és al revés, d'acord? Un, dos, tres, sus! Ara, per dos costats, a la pata coja. Igual de peus. Molt bé! Amb balleta per monitors. Deixa-la aquí a la vista d'Anna Maria. Tenem el premi per nosaltres. Sí, vale, ja vinga, vam. Gràcies. A més, si trobeu una jovena. Ah, mira, correc, que no us estic ja, i se posa pau. Ven i làpid, bajo la dutxa, encendida, l'agua ahí, calenta, fria, i vaig escriure això. Quan m'estava dutxant aquest matí, he pensat que hauria de fer una descripció literària de la dutxa. És clar que perquè fos una descripció del tot realista, l'hauria d'escriure sota la dutxa. Ah, però això ja seria paper banyat. C'est toujours comme celle de la mystérieuse dame du poète Baudelaire. Monsieur Dauphy, Monsieur Dauphy, s'il te plaît. J'aime la peau blanche de ta figure pour l'embrasser toujours comme celle de la mystérieuse dame du poète Baudelaire. Merci. Tout bien. Papeles de Bárcenas. Papeles de Salamanca, los papeles de Socoa. Arrencada d'asa. Soc ben conscient de que com a escriptor soc un asa. Un asa que se les dona de poeta i se queda ben plantat enmig d'una tanca sembrada. Un asa poeta que du llavor de poesia aferrada en els botons. Ara volia recordar aquestes botigues que ja no hi són. Per exemple, les antigues llibreries, com la llibreria Jovellanos. La llibreria Jovellanos, que ja ens veiem amb l'Isidoro, varen fer moltes vegades, bé, érem una colla de cavallers de Nostra Senyora de la Penada, i des d'ara ens feia en Xisco Salleres. Què número? Jo devo ser el 69 o... El 13. El 13. Bé. Algo bueno teníamos que tener ambos. 69, no seas así, tú. I vaig escriure aquest poema el dia del llibre de 1988, amb un punt de lectura de la llibreria. Diu, quatre gotes de tinta fresca. Davant la cultura audiovisual del nostre temps, n'hi ha que diuen que la lectura és un hàbit en perill d'extinció. Malgrat tot, encara pastura gent rara, lectors que col·loquen l'ull sobre el fil de la paraula escrita amb gràcia. Cal salvar, idò, la literatura de la pena de mort de l'ignorància moderna. Quixots del món, ajuntau-vos, com a bons cavallers de Nostra Senyora de la Penada, que tal dia com avui fa festa el llibre. A llegir s'ha dit, a llegir s'ha dit. La llibreria Jovellanos no és la biblioteca d'Alexandria de la modernitat, però la casa també té la seva història, ambient i amics. De llavors ençà, en aquesta terra, hi plou la tinta fresca. I això era, i no era, un poema d'abril on cada lletra val per mil. Bien. Miento en este primer verso, si cuando lo leo y digo, no tengo teléfono móvil, porque los niños del Splay o alguno me dirá, oye, si yo te he visto con un teléfono móvil. Vale, vale. Yo aquest poema el vaig escriure l'any 2005.
Aleshores, no tenia telèfon mòbil. En tenc un, que no és mío, que no és mío, però lo uso. Però és una antigualla, eh? Que solo sirve pa llamar, ser llamado... I ja està. I ja està. I SMS. Per tant, aquest poema és veritat absoluta. Lo escribí dentro de un avión que me llevaba de Palma a Mahón. Segon. Sí, digueu. Hombre... Felipe VI, sí. Muchas gracias por su... Yo siempre he sido monárquico. Sí, sí, señor Turmas. Yo siempre he estado independentista. Felipe, viva el rey. Ah, que están con Obama. Uy, Obama, por favor, Obama. Yes, yes, we can. Later you... Dios está aquí con usted. Ah, no, no, que Dios está allá en Brasil. Dios está allá retransmitiendo la final de Argentina-Alemania. Gracias, gracias. Bueno, y pues muchas gracias por su solidaridad. Vale, yo. Dios. ¿Vale? Okay. Artur Mas, Felipe VI, Obama y el Papa Francisco nos felicitan aquestes festes de Sant Cristòfol 2014 per a tots els calatravins i en especial per als que s'havien juntat aquesta tarda aquí per comer-se la tramponà. Gràcies. I diu així el telèfon, sí. Poema. No tinc telèfon mòbil ni ordinador. Sens dubte, som descendent directe de l'home de les cavernes. L'anomenat estat del benestar me fa estar mal a ple. La moda m'incomoda, el confort m'afarta. No, no vaig en sentit contrari, és que el món va de cul. No, per cul. En el 2010, voy a buscar, a ver, el 2010... Por 2010 no me sale nada. Bueno, 2011, menos... Aquí. 2010. Pregón para el último jueves, 2003. Aquella maravillosa infància a la Calatrava. Tu misma. Aquella maravillosa infància a la Calatrava. Perquè tu ara vius la teva maravillosa infància a la Calatrava. I tu ets la princesa. Mira, jo ara és petit príncep, el baluard del petit príncep. Tots duim de dins un quentin... Mira, em pot donar el paper, per favor. Gràcies. Tots duim de dins un quentista que manipula la memòria dels nostres records. Aposta pensant allò de que cualquier tempo pasado fue mejor i evocant amb nostàlgia els vells temps. Bla, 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 bla. Era teu. I al final diu això. Què va, contrari tot? Un temps que la Trava era un barri de portes obertes i la gent feia vida en el carrer. Qui no sent una remor que sacsa l'esperit quan passa pel carrer d'Esvent? I és que hi ha una Calatrava primitiva que encara sua la presència dels nostres avantpassats calatravins. Personatges il·lustres com la d'Antònia Sassega, la de Catalina Cabea o la Mon Jaume el Pescador, que cosia les xerxes assegut en terra sobre l'empedrat de la placeta. Una Calatrava de carrers, de cases i carrers independents, com l'antic carrer dels Botons o el fantàstic carrer de la Dragona, on bullia la vida plena del neorealisme, pur, com en aquelles pel·lícules italianes de postguerra. I cada hora baixa, d'estiu, podien treure balancins i cadires damunt la cera per prendre la fresca, i així, una bona temporada, fins que el poble va desaparèixer del mapa. Però tot això, en festes de Sant Cristòfol, associació de veïnars, club d'esplai, etc., ja és una altra Calatrava histoire. Xelé, te la cocho, llatiu, repetiu, un notable ni un quemato. Ah, le va esta cirupeca, le va, que estàs tu, mulacho hoy. Pues tu, bolo de Damien, te ve marto por loco. Nos me bolos, esta cirupeca, nos me bolos. Esta cirupeca, un día así por el que vos. ¡La latrí, la latrí!
i de quan galla la sanca de su talibuea, cato a la tapuer. Cot, cot, cot. Cot, cot, cot. Cot, cot, cot. ¿En quién es? ¿En quién es? ¿En quién es? Soy yo, Tazirupeta. ¡Ah! Mira. Gracias a todos.